Basándose en la tradició culinària valenciana, també és possible crear una empresa d'èxit internacional. Des de Benifaió, a la Ribera Alta, Xoví ho ha entès així, i partint del treball que es va iniciar fa més de mig segle, està aconseguint comercialitzar un producte tan tradicional com l'allioli en països de tot el món. Esta firma, que continua tenint un caràcter familiar, ha buscat en l'ampliació de mercats la forma més adequada de consolidar la seva posició en el futur. La primera activitat comercial dels germans Xoví va ser una botiga de productes d'alimentació al seu poble natal a principis dels anys 50. Impulsats per la demanda dels seus clients, van decidir elaborar allioli de forma absolutament artesanal. Esta va ser la llavor de l'activitat industrial que arribaria 5 anys després de l'obertura de la tenda. L'empresa Xoví se funda aproximadament per l'any 1954. Va ser fundada per Vicente Xoví, Francisco Xoví i Encarna Xoví, són tres germans. I els inicis foren muntar una tenda d'alimentació en la que l'activitat era vendre el típic supermercat xicotet de l'època, i els inicis foren un poquet curiosos perquè a partir d'unes cues de bacalao que sobraen del peix que venien, es començaren a fer mandonguilles d'avetxo, i aquestes mandonguilles d'avetxo es feia falta l'allioli, es començaren a fer allioli, i això venien a les dones que venien a comprar del poble i se donaren compte que a les dones els agradava molt. Entonces, la següent part va ser fer un perolet més gran i anem al mercat també, a veure si ho venen al mercat. En el mercat també se venia, després passaren a vendre-ho en el Musafes, en el poble del costat, en el Xinet, i quan menys se donaren compte estaven un poquet venent allioli per lo que és la Ribera, i que aquesta activitat es donava més rendiment que la pròpia tenda. Entonces, a partir d'ahí naix el que és Xoví com una empresa fabricant d'allioli, fabricant i distribució a nivell local. Lògicament, el procés de fabricació era molt artesanal i molt diferent als processos que s'apliquen en l'actualitat. No obstant això, l'essència era la mateixa: bones matèries primeres i qualitat. En aquells temps, els mètodes de fabricació no tenen res a veure a lo que conforme se fabrica ara. En un principi, des del mateix poble, tenien en una planta baixa una fabriqueta on en una màquina de varilles típiques les de muntar merengue, un poquet més gran, industrial, un poquet més gran ja, ahí ja feien allioli d'una forma més industrial, però és la mateixa manera de fer-ho en casa en un túrmix, però una màquina un poquet més gran, que igual farien operacions de 50 quilos, i el mètode era el mateix, anar tirant l'oli, l'all i l'ou, i això se feia una emulsió, i a partir d'aquí anaven envasant-ho en tarrinetes. I això era un poquet l'inici de conforme se feia. Però els ingredients, l'ou el compraven a una granja d'una persona que coneixien, veí, les llimes, les compraven la llima que ficaven, tot ho compraven tot, igual que compres quan ho fas en casa. A part que l'elaboració ja era un poc més a nivell de quantitat més gran. La maquinària un poc més gran que la domèstica. Amb Xoví convertida en una fàbrica menuda d'abast regional, el següent pas important en la seva història va arribar a finals dels anys 70. En aquell moment es van incorporar unes noves referències al catàleg que van assolir una rellevància major que el producte estrella de la companyia. Voltant a l'any 1970 ja decideixen passar de lo que és el casc urbà de Benifaió a les actuals instal·lacions. Feren una primera nave de 1.000 metres quadrats i en aquesta primera nave ja se plantegen evolucionar l'empresa ja des d'un punt de vista comercial i de productes. Entonces, a partir d'ahí ja se plantegen fer altre tipus de productes. Per aquella època n'hi havia molts pocs fabricants de salses, inclús les multinacionals, encara no havien vingut a Espanya. Entonces se plantegen, si fem allioli, què podem fer que sigui complementari? Entonces, incorporaren a la cartera de productes
tant la maionesa, productes de maionesa, com el ketchup, que es començava a sonar ixa salsa de tomata en nom de ketchup que venia dels Estats Units, i pues, ells investigaven, anant a fires, ajudant-se dels proveedors, pues, es començaven a elaborar salses ja industrials i es començaven a vendre-les ja per mig de distribuïdors xicotets, ja a expandir-se a tot el que és la Comunitat Valenciana. Un dels punts forts en el procés de creixement de Chauvy va ser la distribució de productes a l'hostaleria, fonamentalment en les zones turístiques. D'eixa manera, fins a fa relativament poc de temps, este canal de distribució ha tingut un pes major que la venda directa al consumidor. A partir d'ací, quan ja tenien distribuïdors i ja tenien una xicoteta infraestructura, ja tenien una indústria en uns 1.000 metres quadrats, ja tenien una capacitat productiva on podien ja anar creixent, pues per mig de fires, sobretot l'alimentària de Barcelona, pues anàvem fent contactes d'altres llocs, sobretot del Mediterrani, tota la zona de Catalunya, sobretot les isles. En el nostre producte se consumís molt en zones turístiques, per el tema de l'hostaleria, dels bars. Entonces començaran a vendre ja també en les Isles Balears, tota la zona d'Alacant, Múrcia, tota la zona Levante, i se venia molt més quantitat a lo que són bars que a lo que és el canal retail o canal alimentació, que a mesura que ha anat evolucionant la gran distribució, han vingut pues, les grans cadenes, inclús les nacionals, han anat introduint-se també en l'alimentació. Avui és el dia en què s'ha invertit el percentatge, pues, si antes estàvem en un 70-30 hosteleria retail, ara és al revés. El salt definitiu Chauvy el va fer a finals dels anys 90. Per això es perfilen dos etapes molt diferenciades en la història de l'empresa. La clau està en una segmentació clara de la gamma de productes i en un gran esforç de comercialització per tal d'augmentar-ne la facturació. Aquesta empresa té dues etapes. Aproximadament ara estarem en uns 55 anys d'història. Els primers 45 estan formats per lo que és l'inici de l'empresa i la consolidació del mercat nacional, sobretot el mercat regional i mediterrani. Aquests anys, aquests 45 anys, ha sigut molt pas a pas, sobretot perquè recursos econòmics i financers en els inicis són complicats. Els interessos que se pagaven en aquells anys eren desorbitats. Entonces, els recursos que podies ficar perquè l'empresa anara creixent pues eren prou limitats. Entonces, ha sigut una consolidació de l'empresa en els anys, amb molt d'esforç, amb molta dedicació, deixant-se així en l'empresa pràcticament tots els beneficis que n'hi ha s'han deixat així en l'empresa durant molts anys per poder garantir que tant a nivell d'inversions com a nivell de gastos la supervivència, la continuïtat de l'empresa. I aquesta etapa, més o menys, arribar fins a l'any 2000, 99-2000, on se planteja el canvi generacional i se planteja pues, el donar un canvi a l'estratègia de l'empresa, perquè, clar, la primera generació era en 3, en la segona generació crec que siguem 12, i on mengen 3 no mengen 12. Entonces, plantejarem un canvi generacional i fer un plan estratègic, i és el que ens ha dut en aquests últims 10 anys a triplicar el que és la facturació de l'empresa. Tu allí hoy y de siempre, ahora mejor conservado. Así es el nuevo mortero de Chauvy, con tapa hermética. Lo disfrutarás más tiempo. Alioli de Chauvy, el del mortero. El producte més emblemàtic de Chauvy és l'allioli, tant per la qualitat del producte com per la seva especial presentació. Una reproducció del tradicional morter introduït fa 20 anys en l'inici de la nova etapa de l'empresa. El morteret s'introduís aproximadament en l'any 1990,
parle un poc de memòria, però per aquestes fetges, perquè Xovi pues, tenia experiència anterior a lo que és la fabricació de l'allioli, són els seus inicis. En els anys se deixa un poc de costat l'allioli perquè altres salses com el ketchup i la maionesa, inclús la jonesa, que és una maionesa amb un toc d'all, funcionaven molt, inclús fora de València, és el que més demanda tenia, però a plegar un moment que ens plantejarem tornar a fer allioli i potenciar-lo. Llavors començarem una tarrineta tradicional en una envasadora un poc rudimentària i se planteja el dir, bueno, nosaltres seguim d'ací a València, fem un bon producte, que la gent agra, què podíem fer perquè se venguera més, ja que tenim els lineals tant de Mercadona com de Consum, com de botiguetes o supermercats, que poden posicionar el nostre producte, què podem fer perquè la gent en sa casa compre l'allioli i no se'l faci. Perquè en València tradicionalment la gent s'agrada dos anys i s'ha fet l'allioli. Llavors, buscant la comoditat de la gent, intentarem buscar algo que reflejara el que la gent està acostumada. Llavors, parlant amb proveedors de maquinària, pues, n'hi hagué un proveedor que feia tarrines termoconformades, similar al iogurt i aquest tipus de materials, on hi ha un mole que te fa la forma de l'envase, i es plantejarem si ens podien fer algo paregut a un morter, que simulara un morter en aquest tipus d'envase, que tinguera les taquetes verdetes característiques, i ens donen la sorpresa de que aquesta gent ens va dir que sí, que se podia fer. Entonces, en coordinació en el fabricant de la màquina, en l'empresa de disseny que ens fa tot el tema d'imatge i assessorament, i en l'empresa dels materials, pues, al final va néixer un morter, el primer morter termoconformat. Doncs això ho oferirem en els supermercats, es pareia bona idea, i automàticament les ventes se triplicaren o quadriplicaren en un any. I això va ser un gran encert. Al final no deixa de ser una innovació en envase que mai ens anàvem a pensar que arribaria als volumens, que ha arribat inclús a nivell internacional i que és un dels pilars fundamentals de la supervivència d'aquesta empresa en la circumstància que estem econòmica i financera i de competitivitat que és molt forta en el nostre sector. Com a empresa promocionamos mucho lo que es nuestra imagen de empresa familiar, de empresa tradicional, una empresa con un producto estrella que es el aioli y como imagen el mortero, ¿no? Ese mortero que también representa un poco lo que es el hacer las cosas de forma tradicional, artesano y hecho en casa. Tot i el que ha suposat i suposa l'allioli per a Xovi, durant alguns anys es va deixar de fabricar en benefici d'altres salses amb una millor venda al mercat espanyol. D'eixa manera, es van crear tres famílies de productes que encara perviuen en l'actualitat. Hi ha hagut una època ahir que pot anar entre l'any 80 i 90, igual 5 o 10 anys, que no fabricàvem allioli. Fem una salsa en all que no era tan forta, que era agradable al paladar, inclús fora de València, i que ens funcionava molt bé, que era la jonesa, però no és l'allioli, que és el segon producte que tenim nosaltres com a identitat i seguim líders. Nosaltres som líders en dos productes, que és l'allioli i la jonesa. Els nous productes, quan en inicis de l'empresa, venen donats per dos vies. Primera, per la necessitat que té l'empresa de, després de fer una inversió i de fer unes instal·lacions, d'ampliar la gamma de productes, entonces se pensa quins són els productes que de forma natural poden complementar l'allioli. Entonces, ahí en companyia dels proveedors i de les necessitats que els mateixos clients que teníem ens anàvem demandant, bueno, i per què no feu ketchup, per què no feu maionesa, mostassa... Entonces naixen tres famílies de productes que són la base de lo que és esta empresa, que són les salses que duen oli, que són les maioneses i tot salsa rosa, tot tipus de salses que s'emulsionen a partir d'oli i oli. Després les salses en base a tomata, que és el ketchup, la barbacoa, el ketchup picant, tota una sèrie de salses que duen en base a tomata, i el que són mostasses, ¿vale?, que és salses a partir de mostassa. Entonces se creen tres famílies de productes que són la base de lo que és la fabricació de l'empresa.
A banda de les salses, Chauvy també ha elaborat, al llarg dels 50 anys de vida que té, altres productes sense relació directa amb les salses, però sempre dins del camp de l'alimentació i atenent a la demanda dels clients. Aquesta empresa és una empresa molt dinàmica, que diversifica molt, que s'adapta molt al client, però des d'un principi, no d'ara. Doncs tu anaves a un client, a un distribuïdor, mira, m'han demanat flans, o m'han demanat, doncs així inclús han fet flans. Una temporada gran, doncs farem un flanet, el típic flaner en alumini o d'este arrugaet, doncs així, n'hi ha una temporada gran que fem flans doncs pels bars. Hem arribat a fer carabassa santa, han fet moltes coses. I venia el client i mos deia, mira, és que per rebossar el peixet una farina, doncs muntarem una línia per envasar farina i fer farina. Llavors és una empresa molt, que s'adaptava molt a les necessitats del client. I si el client mos demanava una cosa, doncs, bueno, pues, s'analitzava, doncs una maquineta de no sé què. No? I en companyia dels proveedors de matèries primes, doncs se buscava una fórmula i se mirava com se tenia que fer el procés i si era viable, perquè a vegades no era viable, pues, s'agarrava, se feia, se provava en els clients més importants, si tenia èxit, pues, abans que no, pues, se desestimava. Actualment, Chauvy és molt més que l'allioli, encara que este producte suposa una gran part de la facturació de l'empresa. La política de Chauvy és apostar per productes que no competisquen amb les grans multinacionals. La gama de productos actual realmente se divide en cuatro gamas. Nosotros tenemos los productos basados en aceite, las mayonesas, los que se basan en tomate, los ketchups y diferenciados, es decir, barbacoa, brava, etc. Mostazas, que sería el grupo más pequeño de productos que tenemos hoy. Y por otro lado está el aioli. El aioli pues, representa para esta empresa pues, casi el 50% en exportación, hasta el 70% de la facturación, y es el producto estrella que es lo que nosotros hoy por hoy queremos promocionar. Dentro de la empresa Chauvy yo creo que podemos diferenciar entre lo que es el mortero, el aioli, que claramente es un producto estrella con una calidad contrastada, y ahí nosotros competimos como líder de mercado con posiblemente el mejor producto que hay hoy por hoy disponible. Lo que son commodities, mayonesas, ketchups, pues es muy difícil competir con las grandes marcas, y allí el precio indudablemente es importante, aunque nosotros intentamos siempre diferenciarnos a través de una mejor presentación y buscar pues, el equilibrio entre lo que es la calidad y un buen precio. De la mateixa manera que la fabricació de l'allioli va respondre fa mig segle a la demanda dels clients, en l'actualitat s'intenta introduir variants dels productes del catàleg per tal d'arribar a un públic major amb gustos ben diferents. En aquests moments, l'estratègia de l'empresa dels últims 10 anys per així ha sigut potenciar molt el que és l'allioli, les salses en base a all. De fet, pues, a partir de l'allioli pues, han creat una gamma d'allioli en tomata, en julivert, allioli baix en calories. Ara estem treballant un allioli artesano com el que s'han fet tota la vida en oli d'oliva, com el que jo conec de xicotet, que és pa un nicho, perquè potser això no té molta venda, però la persona que li agrada l'allioli fort, molt d'all, en oli d'oliva, nosaltres l'anem a oferir perquè el puga comprar i no se'l tinga que fer. I després tenim l'allioli, que venem ja a nivell més global, que seguint un allioli i un bon producte, pues no és un allioli tan agressiu al paladar com pot ser un que ho se fa en casa. Entonces, tota la línia de lo que són allolis i la jonesa, pues actualment representa un 50% de la venda de l'empresa. Però a banda de representar un 50% de la venda de l'empresa, aporta el 70-80% del marge de l'empresa. Després estan tots els productes que nosaltres anomenem commodities o productes més estàndard, que estan conceptuats per la gent com un producte habitual, com pot ser la mayonesa, el ketchup, inclús la salsa rosa, salses especials, la salsa brava. Estos productes són de més de volumen, més volumen, on les multinacionals són líders, i nosaltres tenim
aquests productes, perquè siguem fabricants de salses, els oferim, tenim bona qualitat, els venem, però que al final no entren dins de l'estratègia de productes que nosaltres volem que se mos conega per els productes. Nosaltres estem optant per uns productes de qualitat alta, que siguin de nicho de mercat, que cobrisquen unes necessitats des d'un punt de vista de salses especials, d'acompanyament, de no el típic ketchup o la típica maionesa per les querelles, sinó doncs una salsa especial per una ensalada un poquet especial, i productes refrigerats, intentant buscar productes més naturals i menys conservants, i que al final la cadena de fred siga el que ens dona aquesta conservació i aquesta qualitat de producte, que en els productes tradicionals que van en ambient pues necessiten altre tipus de tractaments que els productes refrigerats no tenen. Les vendes de Chobí encara són majoritàriament en el mercat espanyol, amb l'especial rellevància de tota la franja costanera mediterrània. Però l'exportació, sobretot a Europa, està tenint una importància creixent. El mercat principal de Chobí segueix sent el mercat nacional. Aproximadament el 85% de la venda és nacional, però ja estem en un 15% d'exportació. La nostra política és que aquesta empresa, l'exportació, tota la venda fora de el que és Espanya, estigui entre un 25 i un 30% mínim, perquè creiem que això consolida l'empresa i fa l'empresa més forta, defenent el que ja tenim, però obrint nous mercats que ens donen noves oportunitats. Entonces, actualment, d'aquest 15%, la majoria de venda és en Europa, sobretot en Alemanya, Holanda, els països nòrdics. Hi ha tres països d'Europa en el que estem introduint-se cada vegada més. Això és el segon mercat natural que tenim per proximitat, Portugal també. I això ha sigut, dins de l'estratègia d'internacionalització, el primer foco. Ara ja estem treballant en altres mercats. De fet, enguany crec que anem a quatre de les fires més importants a nivell internacional. Hem estat este mes en Dubai, per tot el que és l'Orient Pròxim, i que hi ha un mercat molt important. Anem a estar també en Sud-amèrica, en Mèxic, en Estats Units, en Nova York, en la fira de Fancy Food. I el que volem és dividir el que és l'estratègia comercial de l'empresa per continents. O sigui, Europa, que és el fort nostre, incloent ja Espanya, que és el nostre mercat natural, ja no és Espanya sola, sinó és Europa. I després, els dos mercats que per nosaltres són emergents per les nostres oportunitats són el mercat d'Orient Pròxim i el mercat americà. Realmente la empresa exporta cuando aquí se presentan los primeros interesados en nuestro producto, o sea, de forma pasiva. Vienen aquí realmente a comprar el producto y llevárselo a los diferentes países, tanto al norte de África como principalmente a Alemania. Els mercats més importants per a Chobí són Alemanya, Holanda, el Regne Unit, Escandinàvia i el nord d'Àfrica. Però Chobí no renuncia a implantar-se en altres països, fins i tot a l'Amèrica Llatina i als Estats Units. Con el departamento ya de exportación montado, pues ya de forma activa vamos buscando pues mercados de exportación. Principalmente en Europa hemos ido pues visitando ferias, buscando clientes, conociendo los mercados, adaptando los productos, y hoy podemos decir que sobre todo en Centro Europa, un poco los países de donde España recibe el mayor número de turistas, pues allí es donde se conoce el aioli, donde se conoce el mortero, donde se reconoce el envase nuestro y donde el producto ha tenido una aceptación importante. Nosotros dentro de Europa y sobre todo Europa Central nos quedan algunos mercados donde queremos promocionar nuestro producto, como pueden ser Portugal y Francia. Por proximidad también es de nuestro interés el trabajar con los países, sobre todo del norte de África,
y tenemos la ambición de cruzar el océano y irnos hacia Estados Unidos y Sudamérica. Es decir, entendemos que sobre todo Estados Unidos tiene un gran consumo de salsas y además una gran aceptación de nuestro producto. L'Allioli de Xovia ha aconseguit situar-se com una marca de referència en el mercat espanyol al llarg dels 50 anys d'existència de la firma. Amb un producte que és líder absolut i amb l'experiència de mig segle, el singular morteret de Xoví continuarà delectant els amants de l'Allioli per molts anys. De 55 anys d'història de l'empresa, jo crec que el meu balanç és molt positiu per dos aspectes. Primera, perquè hi ha hagut una primera generació que ha sabut des de zero crear una empresa en uns fonaments molt forts que ha donat la possibilitat a una segona generació a expandir l'empresa i adaptar-se a un mercat molt competitiu que és l'actual. Tots aquests anys han servit perquè aquesta empresa tingui un futur competint en grans multinacionals, competint en mercats a nivell mundial. Ara hem anat a Dubai, ja han venut el primer contenedor als Estats Units. Jo veig una empresa amb molt de futur, una empresa molt sòlida i una empresa que té clar on vol anar. I això és molt important, perquè una empresa pot ser fabricant de marques de distribució, pot ser fabricant de productes especials. Entonces, el que no pots fer és ficar el foco en totes les coses. Si nosaltres tenim clar on volem anar i què és el que tenim que fer per anar, tenim molt, molt guanyat. I jo crec que això en aquesta empresa ho han aconseguit i això és el resultat pues, dels últims 10 anys i aquest resultat l'han pogut aconseguir per la feina que s'ha fet anteriorment, pel global de tot.